Hola, sóc la Núria Mismas, llibretera responsable de la botiga de Poble Nou. Avui us vull recomanar el primer llibre de l'autora noruega Helen Foot, la psicòloga, publicat en castellà per Planeta i en català per Columna. La psicòloga és un thriller que t'enganxa des del primer moment. La trama del llibre és la desaparició del Sigurd, la parella de la protagonista, la psicòloga Sara, i el descobriment de tot el que ha passat. La Sara, arrel d'aquesta desaparició, fa un anàlisi de la seva relació amb la seva parella, amb els amics d'ell, amb els seus pacients i amb els familiars. El que m'ha fet reflexionar és que una psicòloga que és capaç de solucionar els problemes que li plantegen els seus pacients no sigui capaç o troba molta dificultat en solucionar la seva vida pròpia. La Sara és molt observadora i té molta memòria visual, cosa que fa que a vegades dubti de les coses que en principi són molt evidents. Aquesta novel·la el manté en suspens fins a l'última pàgina del llibre. És un final totalment inesperat. Res és el que sembla. És una lectura amena, amb un llenguatge senzill i escrita en primera persona, on arribes a sentir l'angoixa i la por de la protagonista. Ja us dic que aquesta recomanació us hagi sigut útil per triar el vostre llibre de Sant Jordi. El podeu comprar a la nostra botiga online i us el portem a casa. Desitjo que us agradi tant com a mi. Feliç Sant Jordi!